Llibreter amb establiments al carrer Aribau i conegut al Mercat de Sant Antoni de Barcelona. A principis dels anys 30, aquest senyor va decidir començar la construcció del que es coneixeria més endavant com el Castell de la Pepa, el que era el nom de la seva dona. Aprofitant materials de construcció provinents d'antics edificis derruïts de l'Eixample barceloní, amb els quals aconseguia uns materials de gran qualitat provinents de les Pedreres de Montjuïc, ja en bona part tancades en el moment en què es va iniciar el seu castell. Aquesta forma d'aprofitament també li va permetre incorporar elements estructurals i decoratius senyorials, premodernistes, provinents d'aquests edificis, com ara l'escala, terres i fins i tot alguna escultura, el que proporcionava a l'habitatge un imponent aspecte medieval, tot i que és de principis del segle. Les obres van allargar des del 35 fins al 45, primera meitat del segle XX, moment en el qual es va donar per finalitzat un edifici de 3 plantes, d'uns 170 metres quadrats de planta, amb façana medieval, tant al carrer com al pati interior, i on les finestres destaquen per ser arcs ogivals i les llindes de les portes per ser arcs de ferradura d'inspiració romànica. No obstant això, a finals dels anys 40, l'Irola va cedir l'edifici a l'Ajuntament de l'Hospitalet amb la finalitat que fos destinat a usos culturals i amb la condició de poder utilitzar la planta de dalt com a habitatge per a la seva pròpia família. L'edifici va ser acceptat pel consistori, el qual, en reconeixement, va posar el seu nom al carrer en què s'havia construït i a partir d'aquell moment el carrer es diu Blas Fernández de l'Irola. L'edifici va passar a ser gestionat durant els anys 60 i 70 per l'obra social i cultural Sopenya, Oscus, encara hi és el rètol a sobre de la porta principal, una ONG d'arrel cristiana dedicada a la cooperació i voluntariat, la qual impartia allà classes d'administració, perruqueria, mecanografia i diversa formació d'iniciació professional. Durant uns anys i després de l'abandonament de les instal·lacions per part d'Oscus, el castell de la Pepa de Santa Eulàlia seria utilitzat com a magatzem del Museu de l'Hospitalet, com a magatzem. El castell de la Pepa de Santa Eulàlia, tot és no ser un edifici històric, encara que sigui construït amb elements històrics, és un edifici singular, molt estimat per les veïnes del barri, que forma part de l'imaginari i el sentiment més profund de moltes de les veïnes del barri, entre les quals jo mateix m'inclouria. L'estat actual del castell no és ruïnós o semiruïnós, tal com s'exposa a la moció. És evident si es veu des de fora només passant pel davant. L'edifici es conserva estructuralment força bé, amb alguna visita que hem pogut fer amb els responsables de l'àrea. Es pot veure que estructuralment està força bé l'edifici, sí que és cert que es troba en un estat d'abandonament evident, des de fa dècades a més, des de l'abandonament per part de l'entitat que el gestionava. L'entitat que gestionava les activitats, que hi feia activitats. L'Ajuntament no té cap projecte, i això sí que és real, no té cap projecte, cap idea concreta per a un edifici municipal amb un altíssim valor simbòlic i sentimental entre el veïnat. Com passa en bona part del nostre patrimoni, si no s'obre, si no es mostra, no es coneix. I si no es coneix, és molt difícil defensar-lo, i si no es defensa, és molt difícil protegir-lo. És molt difícil que efectivament sigui protegit. Si no es protegeix, efectivament, aquest patrimoni s'acaba degradant i, per tant, l'acabem perdent. És una història massa recurrent de bona part del patrimoni arquitectònic de la nostra ciutat. El tancament i el desconeixement acaben provocant la desprotecció efectiva i la posterior degradació i pèrdua patrimonial. Votarem a favor d'aquesta